Ai, bandarres, benvingudes a totes, a tots i a totis. Aquest és el meu canal d'Us de Recomano. Un canal on fins ara fèiem tertúlies més o menys mensuals sobre diferents gèneres literaris i cinematogràfics. Que si encara podeu repescar-les, aquí les teniu, Però si recordeu, a Instagram i a TikTok vaig penjar fa uns dies un vídeo on em marcava uns propòsits amb conseqüències i un d'ells era crear molt més contingut per a aquest canal. Així que sense més ni menys, comencem! A partir d'ara, també faré vídeos de les notícies i novetats del món del cinema, del teatre i de la literatura, recomanant el millor de cada casa, però també faré el ja famós Renego, Remugo i Recomano i alguns vídeos especials amb una nova secció. Epa, noi, quina merda! Segur que com a mínim riurem una mica plegats. També us intentaré explicar cosetes de la meva vida com un adult sumament friqui i frenèticament hiperactiu que pateix una motivació i una il·lusió absolutament per tot. Així que espero donar-vos algunes idees de coses que fem amb els amics i com gestiono les festes perquè sí, jo ho celebro absolutament tot. Cada estrena de pel·lícula, cada últim capítol de sèrie, cada Nadal, cada festa de la llei, cada any nou xinès, cada Halloween, cada Carnestoltes, la festa de la sardina, que no la sé de mai ningú, i totes les festes majors més de les que em toquen, i el Sant Jordi, perquè tothom sap que Sant Jordi és el veritable i únic dia dels enamorats! Quin berritxe més tonto. També faré un room tour explicant les curiositats de les diferents universos friquis al cinema, però també als teatres, als museus i a les activitats immersives que facin arreu del territori. Així que poseu un m'agrada al vídeo, perquè sí, perquè l'algoritme així farà que arribi més gent, però sobretot perquè, a part que jo crec que aquest contingut que faré també em colarà, si arribo com a mínim a 200 subscriptors, he promès fer un programa especial en directe, amb molts convidats i amb públic. En fi, benvinguts a la vostra llar, espero que us agradi, que estigueu molt bé, perquè això està a punt de començar, jo ja m'arremango. Així que, nois, ni més ni menys, comencem!